No és gaire corrent trobar-se espais d'aquests així a la península, podríem dir que és l'únic d'aquestes característiques, i llavors el fa un espai molt especial i molt delicat alhora. Té una altra particularitat, que és que delimita amb la ciutat, llavors, clar, no és un espai natural que estigui desvinculat d'un nucli amb molta gent, i llavors, clar, això també fa que s'hagi de tenir un tacte especial. És un llegat que hem rebut i que hem de passar a les futures generacions en condicions, i per tant s'ha d'actuar. S'han fet projectes a l'entorn de l'estany, alguns vistosos, com pot ser on estem, a les llacunes de Can Morgat, importants mediambientalment i que la gent percep materialment, perquè la gent hi pot venir-hi, per tant pot gaudir-ne, però al darrere tenen un tema mediambiental important. Ja a la Cimera de Rió, a partir d'aquell moment es comença a redactar un conveni, que és el Conveni de la Biodiversitat, en el qual es defineix aquest concepte. És un concepte que intenta explicar què entén des del punt de vista humà el que ens envolta, és a dir, les característiques de tots aquests elements que ens envolten, que és aquesta diversitat, que té uns elements vius que hi formen part, que hi ha unes regles entre ells i que aquestes regles constitueixen un conjunt d'ecosistemes que es poden degradar amb molta facilitat. El debat autèntic en aquest cas és quin estany de Banyoles volem tenir, què és el que considerem que és un estat òptim de qualitat per a l'estany de Banyoles, i això ha de venir donat per una sèrie d'objectius que es volen assolir. Jo penso que n'hi ha diversos. Un, evidentment, és de conservació, és a dir, i de qualitat de les aigües, perquè això permet el desenvolupament normal de totes les espècies. Evidentment, també hi ha altres raons, de caire més social, és a dir, també aquelles raons, diguem-ne, de tradició. Però jo diria que la qüestió bàsica aquí és definir què vol dir un estany de Banyoles de qualitat en el context actual, tenint en compte que no és un ecosistema només natural, sinó que hi ha una certa, o bastanta, freqüentació humana. L'any 92, la Generalitat de Catalunya declara aquest espai de la zona lacustre de Banyoles com un espai d'interès natural dins el marc de la xarxa d'espais protegits de la Generalitat de Catalunya. També forma part dels espais de la xarxa Natura 2000, com a espais de protecció europea, i a més se li ha de sumar que forma part de la llista d'espais del conveni Ramsar. Per tant, és una zona humida d'interès internacional, tant des del punt de vista pel conveni Ramsar com pel fet de ser espai de la xarxa Natura 2000. L'estany és la icona principal de la nostra ciutat, i no només la icona a nivell turístic, sinó que l'estany és un bé comunal, per tant és un bé de tothom, que l'administra i el té registrat l'Ajuntament de Banyoles, i que aquestes aigües es diferencien de la resta de tot el país precisament per això, perquè no són propietat, no és domini públic hidràulic, per tant, i que ho pugui gestionar l'ACA, sinó que ho gestiona l'Ajuntament perquè és un bé comunal i precisament és de tots i cada un dels banyolins i les banyolines. Per tant, aquesta és una singularitat. Aquesta icona ho ha estat en el passat, ho és en el present i ho ha de ser en el futur. L'estany s'ha de preservar i s'han de preservar les espècies, i alhora també l'estany ha de ser compatible des d'extreure l'aigua que tots i cada un de nosaltres ens surt de les aixetes de casa, fins als recs que passen per la ciutat i que serveixen per regar, etc. I si no, també per engruixir el terri. I també des de ser compatible ara amb les zones de bany, amb les competicions esportives, o amb el lleure, o amb quanta gent hi ha que no va fer la volta a l'estany d'una manera o altra, amb bicicleta o corrents o passejant, és una zona d'esbarjo. El Consorci de l'Estany és una entitat pública amb capacitat de gestió de les finques públiques que en disposen els ajuntaments,
i està format per l'Ajuntament de Banyoles, l'Ajuntament de Porqueres, la Diputació de Girona i la Generalitat de Catalunya. El que s'intenta és vetllar per la protecció i manteniment de l'espai que tenim aquí a Banyoles. No va ser fins l'any 2003 en què la Unió Europea, a través dels fons del programa financer LIFE, va atorgar un projecte de restauració dels ambients aquàtics de Porqueres i de Banyoles, un projecte que anava del 2003 al 2007, que tenia diversos objectius, però un dels principals objectius va ser la recreació d'una zona amb llacunes de poca profunditat per la millora d'hàbitats i per la recuperació d'hàbitats que havien anat desapareixent aquí a la zona. Banyoles és l'únic llac de terra baixa per sota els 300 metres natural de Catalunya i un dels pocs de la península Ibèrica. I per tant això sol ja li dona una particularitat i una idiosincràsia molt elevada. Tenim un espai que ens l'estimem, que el valorem moltíssim i que demostrem l'interès i les ganes que hi ha de fer coses precisament desenvolupant projectes d'aquest tipus.